Pont del Diable amb els companys d'avui, una ruta xula i el dia ens acompanya. Bé, amics, doncs aquí tenim una antiga torre de comunicacions òptiques amb el seu fusada de defensa. Segle XVIII-XIX. Yo creo que estáis más adelante, porque no hay otro camino. Vale, pues ya pillamos ahí.